Rafael Pachot i Hubert va esdevenir hereu i propietari de tots els béns dels seus avantpassats industrials del suro. Aquesta és l'extraordinària història del Rafael Pachot, astrònom i mecenes ganxó, i el seu recorregut per diversos indrets. A partir del 18 ja es registra aquesta família Pachot, que un dels seus membres en algun llibre havia afirmat que eren originaris de la Cerdanya, que s'havien instal·lat cap al segle XVIII a la zona de l'Empordà, concretament a la zona de Sant Feliu de Guíxols, i a partir d'aquí una nissaga que arrela, que prolifera i que té fortuna i genera fortuna al voltant d'aquesta indústria. I un nucli familiar que es retroalimenta amb enllaços amb d'altres famílies, com els civils, per exemple, també de Sant Feliu de Guíxols, i que aniran diversificant la seva activitat econòmica, no només amb la indústria dels taps de suro, sinó també amb altres sectors, sobretot amb una marcadíssima vessant comercial, d'activitats de comerç al voltant de mercaderies, primer pel Mediterrani, la zona del Mediterrani més occidental, però després, al llarg del segle XIX, fent el salt amb activitats comercials amb Amèrica. I a la mateixa alçada, a nivell del mecenatge, que en Francesc Cabó és en Rafael Pachot i Jovert, aquest fill de Sant Feliu de Guíxols, d'aquest descendent d'aquesta nissaga d'industrials del tap de suro, que va fer una tasca extraordinària, especialment en el món de la ciència. Ell es considerava un astrònom, o ell hagués volgut dedicar-se al món de l'astronomia, però que va fer una tasca extraordinària amb una acció de mecenatge vinculat a les ciències, a la cultura popular, al territori, un territori que ell s'estimava. Ell es considerava empordanès, en primer lloc, de pedra picada, una expressió que sovint s'utilitza quan es parla de Rafael Pachot, i d'una catalanitat també marcadíssima. Per totes aquestes raons i per moltes altres, en Rafael Pachot és una figura que cal que sigui coneguda, perquè aporta un exemple en una manera d'entendre la relació amb el país, la generositat, el sacrifici, la coherència, que avui en dia són grans exemples. Rafael Pachot va tenir una vida pública complexa i una vida personal també complexa, complicada. Què vull dir amb això? La seva vida té un punt de desgràcia, té diversos punts de desgràcia bastant importants. La pèrdua del pare i de la mare a una edat relativament jove, haver d'assumir la responsabilitat de cuidar els seus germans i de tenir-ne cura, per l'altra banda, haver-se de trobar amb la gestió d'un patrimoni heretat, sobrevingut, per part de la seva cunyada d'unes dimensions extraordinàries, que li va permetre fer moltes tasques, però que també li va suposar molts enfrontaments i molts maldecaps que no hagués volgut. I sobretot també en la seva vida personal, allò que segurament va pesar més en el seu estat d'ànim va ser la mort prematura de dues de les seves tres filles. Rafael Pachot i Lluïsa Ravell van tenir tres criatures, tres filles, Montserrat, Maria, Mariona i Concepció, i les dues primeres van morir a unes edats molt joves, i de fet la petita, la Sió, la Concepció, va morir més gran, va poder casar-se i tenir descendència, però va morir abans que el seu pare, fins i tot. Per tant, la vida personal de Rafael Pachot comporta la tragèdia d'haver d'enterrar les tres filles que va tenir, comporta la tragèdia d'haver-se d'exiliar del seu país l'any 36, perquè els comitès revolucionaris del Montseny, quan esclata la Guerra Civil, que és on ell passava l'estiu, a la Masia Mariona de Mosqueroles, el volien agafar i probablement executar per burgès i ric i propietari. I per això va haver de fugir, salvar la vida, fonamentalment gràcies a la col·laboració amb el conseller Ventura Gasol. Però després va tenir la desgràcia també pel seu compromís amb la catalanitat de no acceptar tornar a aquest país si governava Franco. Malauradament, Franco va governar més que no pas la vida de Rafael Pachot. Per tant, va acabar la seva vida a l'exili. Una de les figures que ell més apreciava, probablement, que més estimava, a més l'havia conegut personalment, era el seu avi Rafael Pachot i Ferrer. L'admiració que sent el net en relació a l'avi
es justifica per diverses qüestions, evidentment les sentimentals, les pròpies de les que tothom en general pot sentir en relació als seus avis, però també per la seva activitat econòmica, per la seva fermesa, per la seva passió per la història, també. Patxot i Ferrer serà un gran lector d'història i de totes aquestes qüestions, i per la seva tasca com a alcalde un munt d'anys de la població de Sant Feliu de Guíxols, amb totes les problemàtiques que va haver d'afrontar. Aleshores, és molt interessant aquesta admiració del net en relació a l'avi i com aquesta admiració va acabar també traduint-se per perpetuar-la, per perpetuar el record de l'avi en la creació d'una fundació que portava el nom de l'avi, feta per l'ET, destinada a impulsar estudis d'història local de Sant Feliu de Guíxols. Hi ha el record d'algunes persones de l'època que veien, tenien una visió d'en Rafael Patxot, tant fos a l'estiu com si fos a l'hivern, a altes hores de la nit o de la matinada fins i tot, escrutant el cel, l'estat del cel, les estrelles, i dedicant molt temps a aquesta observació. En algun lloc, Rafael Patxot després va fer la reflexió, jo crec que tenia un element de l'estat del cel li transmetia una certa calma, una observació que li donava una calma d'uns astres i d'un coneixement que la vida terrenal, malauradament, no li donava. Els maldecaps dels negocis, els maldecaps amb la família, les desgràcies polítiques, dos dictadures va haver de patir, la de Primo de Rivera per un costat, en primer lloc, la de Franco, la guerra civil per suposat. Aleshores era una manera de, per ell, teràpia, jo crec, aquesta observació del cel, i sempre va ser un enamorat de l'observació dels astres i d'aquests fenòmens meteorològics. I a banda de les publicacions que va impulsar, o entre les publicacions que va impulsar en aquest sentit, jo destacaria molt i molt l'Atles dels núvols i l'estat del cel. Això es publica a la dècada de 1930 en col·laboració amb una associació meteorològica internacional i es publica aquesta versió amb fotografies des de diversos llocs d'Europa, fonamentalment, crec recordar, amb 4 llengües, 4 idiomes diferents, que em sembla que són l'anglès, el francès i l'alemany, jo diria que són aquestes, però ell contribueix a la publicació d'aquesta obra amb la condició de que una altra llengua en la qual ha d'aparèixer aquesta obra de manera indiscutible és la llengua catalana. Crec que no hi ha versió en llengua castellana. Sí hi ha versió en llengua catalana. I és gràcies a aquests dos compromisos de Rafael Patxot. Pel seu país, Catalunya, i per tant la seva cultura, la llengua catalana per un costat, i per la seva passió, com és la meteorologia. Un altre capítol molt important de l'activitat de mecenatge de Rafael Patxot és l'estudi de la Masia catalana. Estem parlant aquí, en aquell lloc, que és la Masia Mariona. La Masia Mariona és, de fet, una neomasia. És una masia construïda a finals de la dècada de 1920, principis de 1930. No és una masia del segle XVIII, del segle XVII. I per què? Perquè hauria d'haver estat un lloc segurament potser destinat a la seva segona filla Maria, o Mariona, que no va poder disfrutar per la seva mort, i per tant és en record, també és un acte d'homenatge a la seva filla. I aquest acte d'homenatge es concreta amb aquesta forma de l'arquitectura popular catalana, del poble català, que era la masia. I arrel de tot això, d'aquest interès per la cultura catalana, va impulsar i va contribuir, juntament amb el Centre d'Estudis Centre Excursionista de Catalunya, molt important aquesta col·laboració, aquest estudi de la masia catalana, amb un recull immens, brutal, de fotografies de les masies d'arreu del país de principis del segle XX. I aquesta aportació que es conserva fotogràfica és un estudi antropològic de com era la vida en aquestes masies de la majoria de la població rural de Catalunya de principis del segle XX, brutal, enorme. I un últim capítol també que voldria destacar, que entronca molt bé amb tota aquesta tradició popular, és el recull de les cançons populars de Catalunya. Aquest recull de cançons populars de Catalunya, que ell impulsarà, contribuirà també, aquí en aquest cas fonamentalment, amb Lluís Millet, amb l'Orfeó Català, i sobretot amb una enorme quantitat de col·laboradors, de missioners, que se'n deien a l'època, que van resseguir gran part del territori català, però també de les Illes Balears, també del País Valencià, també d'altres indrets, recollint cançons populars. Un
recollia la lletra, l'altre recollia la música, hi havia alguns enregistraments, i això torna a entroncar amb el territori, amb el país, amb la cultura, i fins i tot amb una vessant personal, que és la passió, l'interès que el propi Rafael Patxot sentia per la música, una passió que sentia per la música heretada del pare. El pare Eusebi Patxot, fill, per tant, del venerable avi alcalde, l'Eusebi Patxot, empresari també del sector, era una persona que li agradava molt la música i que disposava d'un piano i tocava el piano, tenia interès per tocar el piano, recordava tocar peces, en aquest cas de música clàssica, d'Edvard Grieg. I aquesta passió per la música, heretada segur, viscuda a Sant Feliu de Guíxols pel pare, doncs ell la va viure sempre i la va transmetre de manera molt generosa amb aquest cançoner popular català. És que la biblioteca particular d'en Rafael Patxot devia ser una biblioteca extraordinària, com la mateixa figura. Va tenir cura, al llarg de molts anys, de seleccionar tota una colla de volums molt diversos, sobre temes molt diversos, que va acabar generant una biblioteca d'una riquesa molt gran. Llibres que, evidentment, duien el seu ex-libris. Un ex-libris que va fer dissenyar a principis del segle XX per Alexandre de Riquer. I ens movem sempre en aquestes figures del top de la cultura catalana. I segurament és algú ha dit, el primer ex-libris fet a Catalunya, no tinc aquesta seguretat, però en tot cas un dels més admirats, amb la representació d'Urània, per un costat, el seu vincle amb la meteorologia, i després el seu lema, que és un lema, a mi em sembla, en aquest ex-libris extraordinari, un lema que farà servir Rafael Patxot, que és: per molt que sàpigues, és molt més el que ignores. I és un lema propi d'algú que és savi, perquè reconeix que desconeix molt més del que sap. I això només ho saben dir els savis. I els pedants, evidentment, aquestes coses no les diuen. La biblioteca de Rafael Patxot, com deia, va ser extraordinària, duien els seus exlibris. Ell era un enamorat, era, jo crec, un dels seus tresors íntims més potents, i en va tenir molta cura. I una altra vegada ens trobem amb la desgràcia. Aquesta biblioteca estava a Barcelona, a la torre que tenien a la Bonanova, i a causa del seu exili l'any 36 va haver de marxar a correcuita. La biblioteca es devia quedar a la torre de la Bonanova. Aquesta torre va ser incautada o va passar les vicissituds pròpies de la Guerra Civil, i el problema fonamentalment va ser quan acaba la guerra i serà ocupada per tropes franquistes. I, en aquest cas, jo crec que ell devia intentar salvar el que va poder d'aquesta biblioteca, però una part segur que va quedar saquejada per les tropes franquistes, i això va ser aquesta intromissió, aquest robatori, aquesta activitat matossera d'endur-se, de robar, de no valorar, de no respectar, un dels atacs que més va patir la figura de Rafael Patxot, que, com deia, va ser un enamorat dels llibres, de les biblioteques i d'aquesta cultura escrita, potser perquè sabia o perquè tenia el sentiment íntim que els llibres no només serveixen per transmetre una informació, sinó que també serveixen per ser homenatge a persones que ja no hi són. I, per tant, des d'aquest punt de vista, els llibres són molt importants. Això pel que fa als llibres. Pel que fa a l'exili, al seu final, a la seva marxa, doncs estem fent aquesta entrevista des de la Masia Mariona, que és aquest espai magnífic d'homenatge a la seva filla, a les seves filles, de fet, perquè just a fora de la Masia Mariona hi ha dos xiprers que venen, el planter venia de la finca que tenia a Barcelona, i cada un d'aquests xiprers és un homenatge a les que aleshores eren les seves dues filles mortes, la filla gran, la primogènita, Montserrat, i la segona, la Maria, en segon lloc. Li quedava la Sió, la tercera filla. Doncs aquests dos xiprers són testimoni de l'homenatge també del pare en relació a les filles juntament amb aquesta masia. I venia els estius, aquí a passar els estius amb la tranquil·litat que comporta un lloc com aquest, i als anys 30 també a revisar, en aquesta passió pels llibres, les traduccions a la llengua catalana del que s'estava fent en aquell moment, que era l'Atles Internacional dels Núvols i l'Estat del Cel. I com que ell volia una versió catalana, estic segur que aquí, en aquest espai, també de tant en tant
repassava la traducció de l'anglès o de les llengües que ell coneixia al català d'una obra com aquesta. Doncs l'any 36, l'estiu del 36, estan fent aquestes tasques i conversant de tant en tant amb el rector de Mosqueroles i aquella tasca de tranquil·litat i de retir de la gran ciutat que feia aquí, esclata la Guerra Civil. Des d'aquí observa les columnes de fum de les esglésies i els espais religiosos que cremen, els trets que se senten i l'inici d'una autèntica revolució social que va tenir lloc el juliol de 1936, amb la part violenta que es va produir aquell estiu del 36 per part dels sectors més radicals i més radicalitzats del moviment obrer. Estem parlant sobretot de gent al voltant de la FAI, de comitès locals revolucionaris antifeixistes que es creien en aquell moment. Aleshores, tothom sabia que Rafael Patxot vivia aquí els estius, estava aquí els estius, juntament amb la seva dona, i que tothom tenia un coneixement de les característiques econòmiques d'algú amb un poder econòmic tan extraordinari que havia invertit en benefici dels altres en els seus mecenatges, més que no pas en una vida personal de luxe, més aviat al contrari, potser. Total, que aquests sectors més radicals i més revolucionaris d'aquesta zona on estava del Montseny, sabent de la seva existència, van fer alguna passada per aquí i en algun cas es va escapar algun tret i per tant la seva vida realment va córrer perill. I sabent aquest perill que corria la figura de Rafael Patxot, es van moure fils a través de la Generalitat de Catalunya, a través de la figura extraordinària també del conseller Ventura Gassol, per salvar la vida de Rafael Patxot, de manera que es va simular una mena de detenció, com en d'altres casos s'havia fet de la figura de Rafael Patxot, per poder-lo traslladar a ell i a la seva dona cap a Barcelona, amb seguretat, no s'hi ha aturat per aquests comitès, i un cop arribat a Barcelona, de pressa i corrents, poder fugir via marítima cap al sud de França, cap a la zona de Perpinyà, i poder escapar del que hauria estat possiblement, una mort segura. El fet interessant d'aquesta vida a l'exili de Rafael Patxot és, per una banda, aquest compromís inquebrantable, aquest compromís ferm amb els seus valors. Jo diria fins i tot intransigent, en el bon sentit de la paraula intransigent, que és, ell va haver de fugir d'aquí per una extrema esquerra que l'hagués volgut matar, probablement, però no tenia la més mínima intenció de claudicar ni de pactar amb una extrema dreta que s'havia establert en el govern d'Espanya i que, entre altres coses, ja l'havia acusat, ja l'havia maltractat en la dictadura de Primo de Rivera dels anys 20 i que en la dictadura de Franco havia fet una activitat tan barroera i criminal des del seu punt de vista com destruir o malbaratar la seva biblioteca, que era a Barcelona un dels seus tresors. Pel tipus de dictadura que era i per les accions que havia dut a terme, Rafael Patxot tenia molt clar que ell no tornaria a Espanya, a aquest país, mentre governessin els feixistes de Franco. La mala sort va ser que el feixisme, el franquisme, va perdurar més que la vida de Rafael Patxot i, per tant, no va tornar. I va fer tot el que li va quedar de vida a l'exili, a Suïssa, a Ginebra, concretament. Això per un costat. Mostra de la seva actitud ferma i intolerant amb els intolerants. Per altra banda, jo el que destacaria és que, malgrat que estava a l'exili, la seva activitat de mecenatge va continuar. Va intentar refer tot allò que va poder refer. A través dels seus representants aquí, va gestionar des de Suïssa tot el que va poder gestionar des d'aquí. Va col·laborar amb que persones catalanes com ell, que van haver de marxar de l'exili, poguessin tirar endavant en unes circumstàncies molt complicades. Va mantenir una amistat amb el cardenal Vidal i Barraquer, de manera molt important. Hi ha fotografies de la relació que tindrà amb aquesta figura també tan transcendent de la història de Catalunya. I sobretot, això, mantindrà aquesta activitat incansable des de la distància d'impulsar el que havia estat, d'alguna manera, el que li havia donat d'alguna manera sentit a la seva vida, que és impulsar la cultura dels altres. Tot i que les circumstàncies fossin més complicades, va continuar fent aquesta tasca, va continuar subvencionant els estudis de moltíssima gent perquè poguessin fer allò que ell
i que les seves circumstàncies personals no li van permetre fer. D'aquests dos llibres, darrerament, o sigui, per destacar en darrer lloc, el primer i evidentment el més important és la biografia, podríem dir, de Rafael Pachot, que escriu des de Suïssa 8 anys enrere. És un llibre complex, és un llibre extens, però és un llibre complex perquè qualsevol lector que volgués aproximar-se a la figura de Rafael Pachot no li recomanaria que d'entrada llegís aquest llibre, perquè és un recull de documents molt dispars, d'èpoques diferents, no explica el que seria la seva vida, sinó que hi ha flaixos de documents d'elements diferents. Per exemple, hi ha com actes de constitucions d'aquestes fundacions pel mecenatge, hi ha les seves impressions amb el conflicte amb la dictadura de Primo de Rivera, hi ha la narració del seu exili l'any 36 i totes les circumstàncies en les quals es va trobar, hi ha documents dispersos que recullen, que fan una mica com això, de flaixos, com he comentat, de la seva vida. Però és evident que un dels elements que també hi apareix són les referències a Sant Feliu de Guíxols i les seves vivències de Sant Feliu de Guíxols que ell va conèixer de jove, la seva passió pel mar, també les platges, les barques, el llenguatge, l'alimentació, la gent, I hi ha una part jo crec, un homenatge a la vida a Sant Feliu de Guíxols que ell va viure, i a la gent i a la família, per suposat també. I per tant, és una obra, en aquest sentit, prou interessant. A més, molt ben editada, com feia sempre Rafael Pachot. I l'altre llibre va ser també en el seu moment publicat l'any 2014 per la Fundació Privada Betania Patmos, va ser el que jo vaig poder escriure sobre les figures de 3 Pachots que estaven lligats familiarment. El primer era Rafael Pachot i Ferrer, el segon era en Rafael Rabell i el tercer era el propi Rafael Pachot i Jubert. I la Fundació Privada Betania Patmos, que és una escola de la zona alta de Barcelona, va impulsar aquesta recerca al voltant dels Pachots perquè el primer d'aquests 3 Pachots, en Rafael Pachot i Ferrer, originari de la zona de Sant Feliu, en aquestes activitats comercials va traslladar-se i es va instal·lar a Barcelona per aquesta activitat de comerç bàsicament amb Amèrica, que hem comentat anteriorment. I aleshores en aquest instal·lar-se a Barcelona, vivien a la zona propera al port, a la zona del carrer de Sant Francesc, van comprar algunes finques al voltant del monestir de Santa Maria de Pedralbes. I en aquestes finques, que van construir algunes cases, és que van anar passant primer aquest Pachot, després el segon Pachot d'aquest estudi, i finalment va anar a parar aquestes finques en Rafael Pachot i Jubert. I va ser el propi Rafael Pachot i Jubert, als anys 60, que va vendre aquestes finques al que aleshores era l'escola Betania Patmos. I d'aquí el lligam entre l'escola, per un costat, i la família Pachot de l'altre. Tot això vam poder escriure a títol d'homenatge en relació als Pachots fa 10 anys enrere, i jo crec que l'escola manté un cert orgull de tenir també un lligall amb una figura històrica tan important com aquesta, perquè entre un petit detall arquitectònic que tenim a l'escola és que es conserva una torre mirador feta construir per en Rafael Pachot de l'any 1920-1921 i que connecta una altra vegada amb la seva passió. És una torre mirador on ella retirava, anava caminant des de la seva torre de la Bona Nova fins allà, parlava amb el masover, hi havia una masoveria i els conreus que hi tenia i tot això, i en algun moment de tranquil·litat es devia retirar en aquesta torre, que en diem la torratxa a l'escola, per pensar en la seva vida, per llegir i per mirar el cel, que és el que segurament més li va agradar en el que va fer la vida en Rafael Pachot.